que l'autora és d'Helena Trapé. I bueno, ara ja li passo la paraula a l'Eugènia i que nos informe i nos presente la convidada. Bé, comencem el programa posant una música que ens ha demanat la Sònia, que és la nostra convidada, i després us la presento. Bé, molt bon dia, Sònia. Gràcies per haver vingut. La Sònia és treballadora del CAP de Castellbell i el Vilar. El CAP de Castellbell i el Vilar forma part de l'EAP Montserrat, i aquesta EAP està compresa de 2 o 3 CAPs, és a dir, el CAP de Castellbell, el CAP de Vacarisses i el CAP de Monistrol, i també un consultori a la part de Rellinars. Doncs benvinguda a Sònia Vázquez, i bé, anem a començar una mica l'entrevista. Ella està aquí avui per explicar-nos una mica, una breu explicació de les vacunes, però concretament de la vacuna de la grip, que estem ara començant la temporada, i per això li cedeixo el pas perquè ella ens expliqui una mica més. Hola, perdoneu, bon dia Eugènia, bon dia Anna, bon dia Ràdio Vacarisses, i donar-vos les gràcies per aquesta invitació i per donar-me l'oportunitat, donar-nos l'oportunitat al nostre EAP, al nostre equip d'atenció primària, que com bé ha comentat l'Eugènia forma part del CAP de Vacarisses, CAP de Castellbell Vilar, CAP de Monistrol i el Consultori de Rellinars. La proposta és parlar de la vacunació. Concretament, avui voldríem fer una breu explicació de lo que és la vacuna de la grip i la vacuna de la Covid-19. Sobretot recalcar la importància de les activitats preventives i de la prevenció per protegir-nos i per tenir un sistema immune molt més fort i poder prevenir complicacions de les malalties que poden ocasionar situacions greus, o estàncies hospitalàries o situacions més complexes. El període de vacunació, de quan va a quan va? Eugènia, la campanya de vacunació comença a la tardor i és impulsada per l'Agència de Salut Pública de Catalunya cada any, i cada any és igual a l'anterior. Però des de fa uns anys aquesta campanya es fa conjuntament amb la vacuna de la Covid-19, és a dir, les dues vacunes s'intenta posar al mateix moment. Per tant, si jo ara em vull vacunar, teòricament, i sóc una persona que vaig al CAP i em diuen que sí, que compleixo els requisits perquè tinc més de 60 anys o perquè sóc una persona vulnerable, llavors em poden posar les dues vacunes alhora. Les dues vacunes alhora. Exacte, això sí que es pot fer, Per tant, tindríem la de la grip i ens seríem protegits de la grip. Què passa si hem passat el Covid fa poc? En aquests casos hi ha uns criteris de passos a seguir, en el cas d'haver-nos contagiat del Covid recentment. Ara mateix no sabria dir-te el protocol, però sí que hem d'espaiar una miqueta al reforçar la vacuna, al tornar a reforçar l'administració d'aquesta vacuna, perquè ja ens hem immunitzat recentment. Clar, al tenir la malaltia, t'immunitzes i per tant potser ja no és tan convenient fer-te la vacuna, posar-te-la en aquell moment si l'has acabat de passar fa poc. Correcte, no seria adient posar-la en el moment que has passat la malaltia, però sí que hi ha un marge de temps indicat per administrar la vacuna i reforçar. Molt bé, i llavors la grip, per exemple, què és la grip? La grip és una malaltia vírica. Víric, vale? Sí, això ha de quedar clar, perquè sí. La gent, és a dir, les malalties de bactèries potser les tractem amb antibiòtics. Les que són víriques,
no ens calen els antibiòtics, no? És així? Correcte, A Eugènia. les víriques com la grip ho hem de passar doncs, així amb febre, algú li donarà més sintomatologia, que vol dir que agafarà més símptomes, que tindrà més febre, que tindrà més dolor de cos, i en canvi hi ha gent que ho passarà més lleu, ho passarà sense febre, una mica com el Covid. Vindria a ser com un germà gran o un germà petit, no? Correcte, Eugènia, però tot això també depèn del sistema immune de cada persona i de les diferents situacions de salut de cada persona, perquè hi ha persones que potser tenen malalties cròniques o tenen certa edat i aquesta grip es pot complicar amb problemes més greus, i és per això que hem de fer aquesta prevenció de vacunar-nos, perquè les vacunes són preventives. Clar, perquè tu has parlat del sistema immunològic i ara potser volíem fer-ho al final, però el sistema immunològic què és? Bueno, el sistema immunològic, per fer-ho fàcil, com paraula clau, podríem dir que és estar protegit. El sistema immunitari està format per una xarxa de cèl·lules, de teixits, d'òrgans que funcionen conjuntament per protegir el cos. És a dir, tot el nostre organisme és el sistema immune. És a dir, és el que ens defensa, no? De les coses que ens ataquen des de fora. Per exemple, els virus que ens volen atacar o les bactèries que ens volen atacar, si el nostre cos té unes bones defenses, que en diríem sistema immunològic, doncs és més difícil de que agafem malalties. Correcte, Eugènia. Vale. És a dir, és com un circuit de connexions que hem de cuidar per tenir un manteniment i prevenir possibles averies. Com el podem cuidar? Doncs amb un estil de vida saludable, amb activitat física, amb alimentació saludable, és a dir, alimentació saludable, doncs menjar verdures, fruites... Sònia, jo te vull preguntar, sí, perdona, allò que hem parlat abans, les mesures de prevenció, d'higiene. Sí. S'ha de recalcar sobretot molt que no les tenim en compte moltes vegades, sí. I és quan més se transmeteixen, sobretot per via respiratòria. Sí. Explica-ho una miqueta. Sí, expliquem una miqueta tot el tema de com prevenir la grip. Exacte. I com prevenir el Covid, perquè són virus que es transmeten per via respiratòria i a part de la vacunació, que és super important perquè la vacunació és l'eina més preventiva que tenim, també podem fer cosetes podem aplicar doncs, situacions per protegir-nos, no?, d'aquesta malaltia respiratòria, com distància, com higiene de mans... Quan estosseguem? Sí, sobretot quan estosseguem, cal tapar-se la boca amb el colze a l'hora de tossir i estornudar. És molt important. Sí, ens havien dit molt que eren les mans, no? Sí. I ara potser és una cosa diferent, perquè la mà, si tu et poses la mà a la boca al moment que tens un esternut o que estàs o tosses, el que pot passar és que al cap d'un moment aquella mà la faci servir en contacte amb una altra persona i llavors ja li estàs transmetent el virus. Mentre que si nosaltres ens apoyem en el colze i en la roba, aquells espurnes, aquell virus no marxarà d'allà a la roba, sinó que es queda allà, no? És més difícil de transmetre's. I rentar-nos molt les mans, la higiene és molt important, és el que has dit tu. La higiene és molt important, sobretot rentar-se sovint les mans amb aigua i sabó, i si tenim solució hidroalcohòlica, aquesta que hem fet servir contínuament durant tota la pandèmia, també va molt bé, no? També la ventilació dels espais tancats, molt important. És molt important, Anna, com a infermera ja ho saps. Ja ho sé. I sobretot on hi ha nens encara més, insistir més. Sí. Ara que parles dels nens, Anna, parlem de les vacunes. Sí, dels nens i les vacunes. M'agradaria també comentar i recalcar que com a novetat aquesta campanya 2023-24 s'ha fet una recomanació de vacunació contra la grip en infants de 6
a 59 mesos. Exacte. Per al fet de que aquest grup d'edat no només és un dels que més pateix infeccions respiratòries, sinó que també poden presentar quadres greus, i hem d'evitar complicacions i hem de contribuir, no? També a reduir una miqueta l'impacte de la pressió assistencial. El que comentaves de la bronquiolitis... També és un virus, respiratori. Sí, la bronquiolitis aquest any també, dins d'aquesta campanya de vacunació, hi ha la vacuna del virus sinisal. Exacte. Que s'estan administrant a infants de 6 mesos cap a baix. Sí, nadons, quasi. A nadons, correcte. Des de que neixen, per exemple, jo tinc una jove que ha de tenir una criatura i l'ha de tenir ara d'aquí un mes, per tant jo suposo que a l'hospital ja li posaran la vacuna de la bronquiolitis, perquè és això, si tenen germans, si tenen familiars o nens més petits a casa que van a guarderia, probablement els hi passaran la bronquiolitis, i per tant és molt important que la gent també sàpiga que els nadons tan petitons de 0 a mig any s'han de vacunar aquest any també. Per tant, tenim bastantes vacunes. I per què són importants? Abans dels 6 mesos, correcte. Abans dels 6 mesos, sí, dels 0 als 6 mesos. Prevenim la bronquiolitis i també pneumònies. I pneumònies, val. Sí. I una cosa, per què són tan importants les vacunes? Tu per què creus que són importants? Les vacunes són molt importants perquè són protectores. Són protectores. Curiosament, és la segona eina de protecció de l'ésser humà. Correcte. Vale? Respecte a les malalties i sobretot la vulnerabilitat de l'ésser humà. Sí, correcte. Mira, recentment vaig estar dins un projecte sanitari a l'Àfrica i em vaig quedar sorpresa del calendari vacunal tan complet que hi havia allà. Per què és tan complet? Per què es fa tanta protecció amb la vacunació? Perquè ja no tenen altres eines. El sistema sanitari és preventiu. El sistema sanitari és privat, els estils de vida allà no són correctes, l'alimentació no és correcta. Tampoc no és tan correcta. Clar, el sistema immuner està super desprotegit. I les aigües potables l'assisteixen, que és la primera. Sí. El fet de tindre aigua potable preveu moltes malalties, però torno a dir, gràcies a les vacunes també se preveu. Sí, per això reforcen, no? El tema de vacunació en aquests països. Sí, te vull fer una pregunta, que suposo que ja la tens allà apuntada. Quina és l'administració? Perquè hem notat també que n'hi ha inhalades al respecte a la vacuna de la grip. En nens. Per via oral. O via oral. Per via oral, sí. Bueno, i la dels nadons de la bronquiolitis es dona pel nas, no? Crec, o punxada? Aquesta és punxada. Punxada, vale. Potser li hauríem de preguntar millor a l'enfermera de pediatria, però sí. Anna... Sí. Jo és que vaig estar llegint i posava inhalada algunes, aquesta, i intramuscular les altres. El que passa que són tantes vacunes que se li posa que els pares s'ho pensen una mica. S'espanten. Però penseu que esteu fent el millor pel teu fill, perquè arriba un nen en una d'aquestes malalties és molt greu, molt greu. I més quan són tan xicarrons. Sí, realment. Bueno, jo poso aquí sobre la taula, no, això, que la gent que no es vol vacunar o que té certes reticències a vacunar-se, hem de pensar que al segle passat la majoria d'enfermetats i molts nens es morien, o n'hi ha enfermetats amb moltes seqüeles. És a dir, si no tinguéssim correcte la protecció d'aquestes vacunes, doncs hi hauria greus problemes de salut. Anem a la cançó.